Hola, què tal? Benvinguts a Vincles. Hola, què tal? Hola, Montse. Benvinguts al podcast Vincles. Gràcies, Sandra. T'hem convidat en aquest espai per parlar de projectes, de projectes nous i de persones que inicien un nou camí. Jo et podria definir de moltes maneres, però m'agradaria que et definissis tu com a persona i que ens posessis una miqueta en context per la gent que ens està escoltant. Gràcies a tu per convidar-me. Em definiria com una persona molt inquieta, molt curiosa, i llavors ha fet que, com m'agrada tant la ciència com l'art, faci una mica d'investigació en aquests dos camps i veure una mica que es poden arribar a barrejar o a fusionar i crec que és molta riquesa la que dona que tinguis dos disciplines molt diferents. Llavors em definiria com una persona que li agrada mirar els contrastos i després arribar a un equilibri, per arribar a un equilibri. Així em definiria. Soc química i també estudiava dansa des de la clàssica fins a la contemporània. He fet moltes coses de dansa, claqué, balls de saló i així. I llavors sempre intentava fer aquest equilibri, no? Intentant fer ciència i fer art. Ara hem arribat a un punt que estic molt agraïda perquè hi ha una variant que es diu, per exemple, teniu projectes de ciència i art, no? I n'hi ha convocatòries d'això, que abans no n'hi havia. O eres una cosa o eres una altra, no? En aquest punt on estic he fet ciència i després anava a ballar i ara fa uns 9 anys vaig redirigir la meva vida perquè va arribar un moment que vaig dir no té cap sentit només ser química i després ballar, sinó que vull ballar dient quan pugui coses de química, no? O alguna cosa que pugui explicar des del cos, des del moviment, que és el que jo, des de la veu, des dels meus estudis artístics. I em va agafar l'empenta, vaig tenir l'oportunitat i vaig dir, vale, pues me tiro, vaig a por ello. És un camí que has de tenir molta tenacitat, molta consistència, perquè no és que s'obren les portes, que has de començar a posar llavors, et vegin com una professional perquè et dediques tot el dia a això. Però després he tingut oportunitats com a la Fora dels Baus, que fan aquests projectes híbrids d'ençà i ciència, o moviment, o més artístic, art i ciència, i veus gent que està molt interessada, com metges, que per veure, per exemple, una malaltia, és el que jo he estudiat també molt i que em crida molt l'atenció, és aquesta cosa de la mirada microscòpica, no? Que si només mires amb una cosa molt concreta, està molt bé en alguns casos, però les persones tenim moltes coses. Llavors, no depèn només d'una, sinó que potser això és degut a que tens una emoció que no has treballat o alguna cosa que s'ha t'ha quedat quan eres petit o petita. Llavors, i es mouen moltes sensibilitats que tenim i que l'art en això ajuda molt, no? Té moltes coses a dir perquè s'obre la lent. És com obrir una mica la visió. I els hi ajuda, també fan estudis d'espectacle, per exemple, en memòries, que com retens aquest espectacle, si t'impacta, si no t'impacta. Les persones, clar, som humanes en el sentit que hem de rebre, no? I si estàs escoltant el que t'estan dient, se't mouen moltes coses, no? I per mi això és superimportant, no? Que es mou, quines cèl·lules, per què a uns sí, per què a alguns no, no? I això m'interessa molt del camp científic. Dins del teu entorn, com s'ha vist? No és fàcil perquè tot el sector artístic en societat és un nivell per viure és molt complicat. O sigui, normalment els artistes han de fer sempre una segona feina, una segona tasca, o sigui, donant classes, o sigui, sempre hi ha alguna cosa com que t'ha de fer de coixí econòmic que no és potser la teva eina com, jo què sé, com coreògraf
o intèrpret, ballarí. Vull dir que aquestes feines no n'hi ha gaires i llavors, clar, el recolzament del teu entorn el que fa com per protegir-te és com dir, no, és molt millor una carrera, la que sigui, no? Que et doni un treball més segur, més estable i que no hagis d'estar sempre amb aquesta cosa de què passarà demà, perquè nosaltres, i jo almenys, vivim així, no? És com si estiguéssim en el confinament, que a mi em va fer molta gràcia, perquè hi havia molta gent espantada, nosaltres vivim així, no sabem que jo d'aquí 3 mesos no sé quin projecte em pot caure, si no me'l genero jo i si tinc l'oportunitat també de poder fer-lo, perquè per poder fer un projecte també t'ho fas tu, però demanes unes convocatòries per tenir una mica de coixí per fer la producció, perquè clar, has de comprar el material, has de pagar el tècnic de llum, el tècnic de so, l'escenògraf. Vull dir, són moltes persones per fer un espectacle. I és una cosa supermàgica i superbonica. Jo he fet el meu primer espectacle i ho he viscut com un somni, però ha d'haver-hi una estructura de companyia que és com una petita empresa. I la petita empresa necessita uns recursos econòmics, com qualsevol empresa. Llavors, clar, com el sector artístic té menys recolzament per això, o es venen, o la població no està tan acostumada a veure la cultura, que hi hagi, això, si fas una actuació venen molta gent i llavors tens un moviment allà, sempre és una mica com a, quines coses més he de fer per omplir i una mica tenir un sou d'un mes, no? Però no ho sabem mai. De moment, o sigui, jo ara tinc sort perquè estic veient, per exemple, el calendari per 2 mesos, però no ho sé a 6 mesos què passarà, no? I potser per vacances què em sortirà, què no em sortirà. Però has de saber viure així. És una mica amb la incertidumbre. L'altre dia estàvem parlant i em deien, és que és mentida el que ens diuen, no, de que t'has de dedicar a una cosa que t'agradi, que sigui vocacional. El que has de fer és buscar una feina estable que et faci poder viure i llavors tu, després de la feina, fer el que t'agrada. Estàs d'acord? Jo anava a una empresa farmacèutica i després m'anava a ballar. O sigui, mai he deixat el ball. Però, clar, a mi, a les hores que jo li podia dedicar no era el que jo com a persona necessitava. Arriba un moment que vaig dir, no, jo he de fer un canvi amb això, encara que, clar, com es mou un altre cop, la majoria de la societat és com, té alguna cosa segura perquè pot ser que no tinguis diners i com pagues això, i és veritat, no? Com pagues això, no? Però, clar, jo he experimentat que puc viure, evidentment, cadascú ha de mirar la seva situació, no? Si estàs en parella, com està l'altra persona, si tens fills, si no tens fills. Però jo crec molt en la meva intuïció, que crec que l'estem perdent, que estem molt desconnectats de la natura. A mi m'ha ajudat molt el fet de fer dansa més conscient, de respirar, d'arrelar-me al terra, de caminar per la serralada descalça, que sembla que sí que estiguis boja i abans tothom anava descalç, o sigui, com vas a la platja, no? No trepitges la sorra normalment amb sabates, no? És com connectar-te i fer molt de treball molt intern, treball això, més d'intuïció, de ser-hi, de creure. O sigui, primer has de creure tu. Si tu no creus, no sortirà res. Llavors, és com, vale, si creus i treballes, doncs a mi a poc a poc, molt a poc, he anat construint fins crear la meva companyia. Vull dir, clar... La teva companyia. La meva companyia. Com es diu? La meva companyia es diu Amaité. Vol dir en maia el rostro en el cielo. I em va arribar una mica com aquesta transparència, aquesta cosa sincera del que tu ets, no? Jo treballo molt en el que jo soc, el més pur que estic en aquest moment, i vaig netejant capes, no? Vaig venir aquí a viure a la Vilassar de Dalt fa 9 anys, no? Que vaig tenir després el meu fill, Martín, i llavors la temporada de tenir el meu fill va ser com molt estar a casa, amb el meu gos, i llavors
va ser com, vale, he de treure el meu gos, tinc el fill, està a casa, doncs anàvem a la serralada. I vaig connectar molt amb els arbres, no? Amb la natura. Jo sóc una fan de Can Malloles, o sigui, per mi és un bosc molt interessant, passen moltes coses, si vols veure-les, perquè si vas corrents mai no veus res. I em va cridar molt l'atenció, que em va dir també alguna persona, has mirat l'arbre? O sigui, tu saps que hi ha arbres però no els mires, no? Com que passes corrents, no? Com a la ciutat, no? Passes però ni veus per on passes. I clar, jo en un moment amb un bebè tenia temps per com baixar, que per mi va ser un període molt especial i molt dur, perquè clar, jo venia de Barcelona, amb ciència, després, o sigui, empresa, ballar, donar classes de balls de saló, o sigui, jo no em parava mai. I de cop i volta, la nada. Clar, la nada, o sigui, si estàs sempre en tormenta amb el mar, imagina que de cop i volta el mar se calma, o sigui, i tu allà, no?, nadando, però ¿por qué nada si està plano? Pues és una mica aquesta sensació de com t'acostumes a, ostres, no, vale, no passa res, no? O sigui, si estàs, que sembla quiet però no, si estàs escoltant el que et passa, si estàs escoltant els ocells, si estàs veient, també estàs vivint, no cal produir. La societat o el que jo estic visquent és que et demana tot l'altre. Et demana més i més i més ràpid. Ens ensenyen a estar desconnectats. Sí. Bueno, sobretot en tema de ciutat, hi ha una corrent molt forta de producció des de fa molt de temps. O sigui, jo ho dic un altre cop des de com jo ho veig i com jo també he estat en aquesta corrent. Sí. Clar, però també veig molta gent que està com més en silenci, que potser no es veuen tant, perquè els altres són més i perquè sempre la ciutat es veu molt, no? Però hi ha molta gent que en silenci treballa també molt el seu moment, no? Com respectar, se'n va a córrer, se'n va a fer les seves classes, ara n'hi ha molts retiros, no? Que a vegades es veus només com, tot és producció, no, hi ha molta gent que estem aconseguint això, Ara Barcelona ha signat, de fet la Universitat de Barcelona, ha signat, crec que amb el Mercat de les Flors, que és l'entitat pública que seria dansa, que es portaria dansa a les universitats també. Perquè jo ja treballo, per exemple, a col·legis, que són com programes que van a col·les, els que són elegits o no sé quines són les condicions, i anem amb professionals, amb nens, per fer-li unes classes, normalment jo de dansa creativa. Llavors, és per moure i per això, per arrelar el terra, pel contacte, també que s'ha perdut molt el contacte des d'una cosa maca, física, de fer porters, de jugar, jugar tocant, vull dir, són persones, i ens toquem, vull dir, no passa res, i amb respecte, però com aquesta, tornar a parlar amb una altra persona que potser per la seva fisicalitat no, i després de cop, quan estàs jugant, dius, pues què? Tampoc passa nada, no? Vull dir, és com donar l'oportunitat de jugar, perquè no juguen tant, no? I jugar amb el cos, vull dir que estàs corrent, després al terra, després fas formes geomètriques, també aprens des de matemàtiques, des de dansa, no? A l'espai, treballem molt l'espai. I ara estan veient que, clar, amb tot el tema de les pantalles que tenen coses bones i coses no tan bones, sempre tot depèn de l'ús, clar, això és tancar, normalment, no? Tanques, és com aquesta cosa d'equilibrar i obrir. I s'està veient totes les avantatges que tenen, perquè després els nens retenen molt més, estan més contents, tenen més ganes, perquè tot això és, clar, nosaltres donem energia, combustible, i amb majoria va molt bé. I esperem que arribem també a això, quan vas a la universitat també necessites fisicalitat, és que no som. Clar, necessitem moure el cos. I, de fet, jo
estic fent sempre, anirà evolucionant, però com el meu mètode o la meva manera de veure, que és Tu cuerpo habla o El cos parla, que són les meves classes educatives a centres, ja sigui a un centre educatiu, col·le, escola, o potser per dones, o sigui, com moure les avantatges que té moure el cos i fer jocs creatius i performàtics per obrir i despertar aquesta creativitat. Si et volen contactar amb tu, a part d'Instagram, tens algun correu o algun... Sí, tinc l'Instagram de la companyia, que és @ciamaite, i després el mail és cia.maite@gmail.com. Bueno, que ho posarem, vale. Per si volen connectar. Sí, tinc mail i també hi ha, que no estic tant, en el YouTube del vídeo de la peça que he fet i al Facebook. Vale. El Facebook no el treballo tant perquè sí, l'Instagram és com molt instantani, el que fa servir molta gent, però tot el que surt a l'Instagram està en el Facebook. Però tota persona que vulgui que tu vagis a fer algunes classes, contacta amb ells i cap problema. Cap problema. Tant fer coses per nosaltres per no estar desconnectats, perquè fa tampoc molts anys que els meus pares anàvem al bosc o anaven i feien un pícnic, vull dir que no fa tant que estàvem als boscos i érem com... som companys, no? No és una cosa com una cosa, que llunyà, no, ha estat proper fins fa molt poc. I ha sigut arrel de la maternitat que et vas donar compte? Sí, la maternitat m'ha parat perquè vaig decidir estar amb el meu fill i el fet de parar-me i d'aturar-me em va xocar tant, o sigui, va ser tan impactant que vaig haver de reconduir i de fer unes classes també com per portar allò de jo no vull estar a casa, ja no serveixo per res, no estic produint, ara què he de fer, només estic amb un bebè, encara que jo amo a mi bebè, però era com, vale, però és que... Clar, és com, no estàs produint, llavors, si no tinc diners, no soc ningú, la dona està a casa, llavors vius tots els patrons que has vist a la teva casa, a la teva iaia, i tu no vols, i és com, no vull això. Constantment. Però, si ho vius bé, o sigui, si jo ara tinc una filla, seria molt diferent, perquè ja no seria una lluita. Estava lluitant amb una cosa maquíssima que m'estava passant, però que jo no estava preparada. Perquè tenia aquest temps per estar i vivir aquell moment, no estar pensant en l'altre que havia d'arribar, és meravellós. Gràcies a tenir aquesta oportunitat amb el meu fill i poder aprendre, d'escoltar-me i d'estar present el més possible, va ser quan vaig anar agafant força, perquè jo tenia moltes pors de crear la meva companyia. I si falla? I si no serveix? I si no agrada? I si, no? Sobretot per fora, no? Com el mòbil avui en dia, que m'he de posar no sé quants filtres perquè i si no agrada? Bueno, però jo soc qui soc, no? I fins que no he agafat la confiança en mi mateixa de dir, bueno, és que primer m'ha d'agradar a mi. Jo vull explicar això. I era tan fort la cosa que volia explicar amb els arbres i la seva invisibilitat, que al final era la meva invisibilitat, quan no em veuen, que era com, bueno, és que el meu fi no és agradar, el meu fi és que amb l'art arribi i es mogui el que s'ha de moure cadascú. I això és el meu fi. Clar, si jo he d'agradar a tothom, és que és impossible. O sigui, jo mai no m'agrada dir impossible, però molt poc viable, perquè cadascú està en un moment diferent. Però jo he de fer per comunicar. I com tenia una cosa, va arribar la serralada, m'ha donat també com un confort, aquesta terra, aquest enraizamiento per poder tenir arrels fortes per dir, vale, doncs ara jo estic aquí, soc la Sandra Barroso i vull dir això. Clar, per això he hagut de fer un recorregut molt intern. Intern, doncs, ni en teràpies, ni en retiros. Netejar-se a un mateix sempre és més difícil que posar-se perfum. I confiar. Intuïció un altre cop. Estic segura que això ho he de fer per alguna cosa, per moure gent, no? I va arribar així. La meva companyia és molt pro natura, natura nostra i natura de que nosaltres no som ningú, els humans, sense tot l'entorn, tots els éssers vius, siguin insectes, animals, arbres. O sigui, sense ells l'ecosistema no aguanta.
I per mi necessitem la natura com al costat, com si fos un company o companya. Llavors l'arbre m'ha donat moltes coses, m'ha donat no només la invisibilitat de que dir, ostres, és que ningú el veu, estan aquí per donar l'ombra quan tens sol, ens donen fruits, ens arrelen, perquè jo m'abraço a un arbre i bueno, vull dir, passen coses, si vols, si no estàs preparat i no, doncs veus una tonteria, doncs vale, potser algú marxa, però hi ha gent que comença a provar, a veure què passa, no? I té moltes coses a dir, perquè tenen molta ciència també, ells es comuniquen des dels fongs, vull dir, tenen una societat també, vull dir que són molt propers. Llavors jo vull parlar d'això, i ho he parlat, és una trilogia, i he començat per la primera peça, que jo li dic la més física en el sentit que és la més visual, o sigui que tu pots intuir que hi ha un arbre com físic, i parlem molt de la invisibilitat, del tema, jo sempre dic, nosaltres també, sempre hi ha una cosa com, és que a mi no me ven, no? Jo què sé, la meva mare o el meu pare o el meu avi no m'ha vist que jo puc cantar, no? Tothom té alguna cosa, sempre que està cridant com que el vegin, no? Pues els arbres també. Els arbres estan com, oye, estoy aquí y no me echan ni agua, o sea, solo tengo pipí de perro, o sea, no. No? Vull dir que els hem de cuidar, tenen, o sigui, l'oxigen, tot, vull dir, és que, clar, jo crec que els hem d'agrair molt que estiguin, no talar tants arbres, tenir més zones verdes. Si tu vas a una zona verda, completament fas com, i t'obres, no? I quan estàs en tot edificis, que per molt macos que siguin, el camp de visió és més curt, no? Totalment. Trilogia. Trilogia. Estic pel primer. El primer era el físic, es diu Arrel d'un arbre, l'obra, i va d'això, del tema de la invisibilitat sobretot, i el tema d'apropar-nos a la natura i tenir un respecte amb ella, un agraïment. I després hi ha estic mirant quin dels dos vindran, que són un espectacle més que parli és més espiritual amb ells, com a éssers sagrats, més com la geometria sagrada, que potser no és un espectacle de dansa, potser és un videoart. Estic mirant el format, perquè com soc curiosa també miro de tenir coses diferents. I després l'altre és més científic, de parlar des del punt científic coses de l'arbre, que no sé si serà de l'oxigen, encara no ha arribat el científic. Estem amb els primers. On et podem trobar? On em podeu trobar? Doncs ara ja. Tinc 3 funcions. I estic com a companyia jove a la Sala, Sabadell, que sempre fa teatre més, li diem infantil o familiar. Després, el dia 12 d'abril, estem al Centre Cívic Sant Martí, fent l'obra, i l'obra primera, aquesta d'Arrel d'un arbre, també té una exposició postfunció, que això és sorpresa, perquè t'apropis i tinguis tu una experiència també, que per mi és molt important. Jo hi he estat i és molt guai, no diré res. A maig, el 10, estem a Sinestèsia, a Barcelona, és un local que fan tot espectacles, poden ser de circ o musicals, i també de dansa. I a la Sala estem, però és una escolar, o sigui, ens porten a les escoles i farem una funció allà, a Sabadell. De moment tenim això. Ballar et fa vibrar diferent, et fa sentir més bé. I per què no ho fem més? Per què no ens donem la llicència de poder, encara que no siguis rítmic o no sé, ballar per plaer. Bueno, és un altre cop la desconnexió, no? Perquè jo crec que des que som sempre hem ballat, no? Sí, des després de ser símios, vull dir que tothom ha ballat i ha fet música. Normalment ha començat per la percussió, que la percussió, uns ritmes són com ritmes cardíacs, o sigui, tot té un per què. Això té la part curiosa, no? Ostres, per què això? I al final és com, per què hi ha les danses tribals? Per què hi ha les danses dels pobles que uneixen
Les danses, quan vas a un poble tradicionals, no? Danses tradicionals, la gent, que curiós, no? Són danses en cercle, la gent es mira, la gent balla, no? Es mou, riu, bota, rebota, serà por algo, no? O sigui, perquè és que tant xacres com coses que estan estancades per les pors o els ronyons, que són les pors, quan estàs normalment només assegut, clar, esto es queda com, no? Com es queda col·lapsat. Clar, si això es mou, el canal, l'energia, es mou. O sigui, moure és important perquè mous la teva energia. I nosaltres som sers energètics, no? Ja et diu Laura, si estàs com en por, és com una línia una mica paral·lela, o sigui, així paral·lela, i quan tu estàs ple de moviment, de joia, que vols viure, com que el cercle és un toroide, no? O sigui, tot és molt més ample, tens com 360 graus, no? I això vol dir que estàs obert. I per estar obert, clar, t'has de moure, o sigui, ho has de desengrasar, no? És com una peça. Quan es mou, quan pot fer, jo què sé, obrir una porta d'un garatge perquè tiene que estar grasienta, si no, aquello no. O sigui, pues el cos és igual. Si tu no el mous i et quedes així, pues així veus per la vida, no? Clar, jo sempre dic, per què el sud del món sempre és com més somriure, com més suau tot, no? Normalment, evidentment, el temps ajuda, no? El sol, tot això, però ells mouen generalment molt les caderes. I les caderes, aquí, en tot el tema del sacre, és una peça superimportant per moure aquesta energia creativa que si no la tens, doncs clar, vius la vida d'una altra manera. Ja està. Y si tú mous això, pues de cop és com soltar. ¡Ah, qué bien!, no? Como vamos de paseo, pi, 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 i llavors, bueno, canvia la teva forma de veure, estàs com més... Vibres diferents. La vibració és molt diferent. I llavors, pues, també estàs més content. No sé, quan la gent fa una classe normalment de dansa o de moviment o del que sigui, surt molt més relaxada, oberta, pot parlar... No? I quan arribes és com, no? Vinc de la feina, no sé què... Suposo que hi ha persones com tu i com jo que estan a casa. Què els hi diries tu? Jo faig sempre molta empenta a les persones que estan en aquest moment de llançar-se perquè a mi m'ha costat molts anys. O sigui, jo tinc 44 anys i ho he fet fa... O sigui, la companyia fa 2 anys. Vull dir que a mi, i més de ball, sempre era com... però ¿dónde vas bailando ahora, no? Clar, si ho penso així, evidentment, no ho hauria fet mai. Llavors, crec que lluitar, què és lluitar, no? Com faig aquesta lluita? Perquè, evidentment, has de trencar alguna cosa, perquè si no, no ho fas. Jo el que he fet és això, fer classes d'una dansa més conscient, que a mi m'ha connectat per aquest lloc, que potser alguna persona és pilates, una altra és ioga, una altra és córrer, l'altra és cantar, però has de començar per una cosa que t'agradi molt i fer classes per obrir, perquè per mi, o sigui, jo com fes alguna cosa que t'agradi molt, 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 sempre hi ha alguna cosa que t'agrada molt, tirar caniques, no sé, el que sigui, un moment per tu, per agafar aquesta energia de... Primer has de calentar motores. Si no, no et pots agafar. Llavors, quan tens aquesta energia és com, vale, pues, com puc anar més enllà? I el camí tu has de tenir paciència, molta paciència. Has d'anar fent, vale, pues, avui, si m'agrada molt pintar, pues faig la primera classe. Ah, mira, m'ha sortit alguna cosa. Vale, pues agafo forces per la segona. És com t'has de... Clar, perquè si estàs així de petit, t'has com d'inflar, perquè si no, no pots veure que ho pots fer. Llavors, lluitar, sí, lluitar, però jo, com a mínim, he d'agafar molta força. I quan tinc aquesta força ja vaig fer moltes meditacions, com per sanar, per tranquil·litzar-me, per tenir una altra freqüència més creativa, de respiro, no m'entra l'ànsia de no puedo, no, com confia, aquestes coses que també mentalment de dir, de repetir, perquè
i potser això no et funciona, doncs t'arribarà una altra cosa, no? Vull dir que potser veus un vídeo o hi ha una persona que admires que parla d'això, vull dir, quan et poses a la recerca, trobes, però has de començar la recerca. T'has de moure, no? T'has de moure. Ens hem de moure. T'has de moure. I ja està. Per mi el primer pas és què és el que t'agrada. Si li dediques i confies, jo confio en que hi dic i m'han passat coses de sortir per altres projectes. Bueno, ara mateix, o sigui, m'ha sortit un altre projecte pel Liceu i no estava, i m'ha sortit fa una setmana. Vull dir que és que jo estic molt contenta d'arribar a aquest punt, però és veritat que han estat 10 anys, no? 9-10 anys. 10 anys i que em deien, i que jo deia, que em van dir 2, i jo dije, ¿dónde vas 2? Tengo 2 meses. Como, no tinc tant de temps, o sigui, 2 anys, què dius? Pues toma. Bueno, des que vaig començar d'això, sí que he fet projectes entremig, però moltes col·laboracions. No que em pagava ni que tenia... Però, Sandra, estem al temps des de quan ens comencem a moure o a visibilitzar-ho. Però, en veritat, el rum-rum porta molt de temps. Sí. Que projectes com el teu, per això faig un podcast que visibilitza aquestes coses i m'agrada parlar amb gent com tu, que fa projectes i que es mouen perquè crec que és necessari. Sí. I parlar d'això, no? Sí, que no és pim-plam cada cop. O sigui, això no ha estat que ara vull ser ballarina i encara que no he deixat de ballar, de cop i volta tinc una companyia superguai i no. O sigui, ha estat un treball molt intern, que és això que dic d'ensabonar tot el cos, saber qui soc, per què vull això, perquè també és perquè quiero bailar, no? També era per què vull bailar. I per què m'aporta. I per què m'aporta, què és el que m'està movent. Descobrir això, i aquest descobriment és un camí, i un camí de molts anys. I no pot ser 1, 2, 3 ja, i tens baixades, pujades, i per això, amb un confinament que tens, això, la incertidumbre, jo porto de incertidumbre 10 anys, i has de treballar per saber-la portar, però per mi és viure. Clar. No, per mi és viure, saber, hi ha moments que són uau, que guai, he fet la meva obra, estic plorant, he criat mi hija artística i del que vull parlar, de què soc, i ha vingut gent i li ha portat alguna cosa, i a mi això em dona un benefici que potser han estat 5 anys o el que sigui, jo personalment havia de fer aquest camí. Potser una altra persona ho fa menys temps i una altra persona ho fa més temps. Però cadascú té el seu camí, no em puc comparar. I és llarg el camí. O sigui, si tu vols fer una cosa que t'agradi, no és immediat i has de netejar moltes coses teves. Sí. I vas obrint capes i això és el meravellós. Cada cop és com, això era per això. Vale, me ha costado 2 meses. Genial. Bueno, només 2 mesos, vale, gràcies. Bueno, això és com la ignorància, no? Quan diuen que un és ignorant està molt feliç perquè no coneix no coneix l'altre, no? I és una manera de pensar, vale, està bé. Però bueno, jo que no vull ser ignorant, perquè soc curiosa, no puc ser ignorant, llavors si t'ha tocat aquest paper de no ser ignorant, xico o xica, tens que jugar, no? I trobaràs coses que dius, que encara que tinguis resistència, algun cop dius, vale, voy a hacer un pasito. Moltes gràcies, Sandra Barroso, per explicar-nos la teva trajectòria, el teu projecte i com l'has tirat endavant. Tot un plaer. Ja saps que jo, com a referent... Merci. Ja veus, et desitjo molta sort. Espero que això tiri endavant i que et tornem a veure i et podem preguntar encara més coses. Espero que facis un retiro, ja sé que no sé si es pot dir o no, però espero que el montis, perquè jo hi vull anar-hi, i que ens ho comuniquis. Et podem trobar a les xarxes socials, com has dit, i contactar amb tu per Instagram, pel teu correu. Et desitjo molta sort. Moltes gràcies. I que et moguis la necessitem, totes les energies positives. Sí, a Maite. I a moure't. Sí, i a moure'ns, això, sempre moure'ns. I moltes gràcies per... Ja ho tardarem, I moltes gràcies per deixar-me el teu espai, el teu temps. Que va, xatxa. Gràcies a tu, perquè mira, vull dir que jo crec que és una cosa molt maca.